Càritas Diocesana de Vic, en col·laboració amb la Fundació Jaume Bofill, ha publicat un estudi sobre els greus problemes d'habitatge que tenen moltes famílies. L'estudi s'ha fet a partir de les peticions d'ajut que durant els anys 92 i 93 han fet prop d'un miler de persones necessitades a les delegacions de Càritas a les comarques d'Osona, el Bages, l'Anoia i el Ripollès, i també a les d'alguns pobles del Vallès, la Selva i el Berguedà. L'estudi es farà arribar a les administracions públiques i a altres organismes. El casc antic de ciutats com Vic, Manresa o Igualada són zones de marginació o llocs on resideixen persones d'edat avançada i amb uns ingressos escassos. Les cases no estan en condicions i els propietaris no inverteixen en millores perquè haurien de pujar uns lloguers que ara van de les 1.000 a les 15.000 pessetes. A l'estudi de Càritas s'apunta que només el 20% dels encastats són propietaris del pis on viuen, però no tenen recursos per mantenir-lo en condicions. Les xifres de l'estudi són prou eloqüents. En un 15% dels casos es tracta de vivendes inhabitables, on pares i fills han de dormir en una sola habitació. Un 30% han estat tipificades com a habitatges molt deficients i només el 20% són mínimament dignes. Un 7% dels habitatges no tenen aigua corrent i a un 4% se'ls havia tallat la llum. Però això no és tot. Un 25% dels pisos no tenien banyera ni dutxa i el vàter és al terrat. Els recursos econòmics de Càritas no permeten fer front a totes les necessitats que plantegen aquestes famílies. És per això que l'estudi s'adreçarà a les administracions públiques, sindicats i col·legis d'arquitectes per incentivar actuacions que permetin trobar solucions. El problema econòmic nosaltres no el podem solucionar perquè, lògicament, però sí que si nosaltres denunciem a l'administració tots aquests casos, es donen compte, a dintre d'aquest segurament ja en saben molts, però aquest estudi els dirà concretament quants, amb quin percentatge i quanta gent hi ha que viu en aquest estat. A Vic s'ha fet un primer intent unint els esforços de Càritas, la Fundació Puigporret i l'Ajuntament, cosa que ha permès arreglar mínimament 37 vivendes.